Tots els contes comencen amb això diu que era fa molt de temps i com avui és un dia especial i és el dia de Tots Sants, vaig a contar-vos una història molt especial. La història de Casilda i la seva neta Marieta. Marieta era una xica molt bonica, que era òrfena i s'havia criat amb la seva jaia, que li diuen Casilda. Casilda i Marieta vivien en un poble molt prop d'ací, a Biar. Sabeu on està Biar? Ahí, en l'Alcoià. Vivien a Biar. I Casilda no havia ensenyat a la seva neta a fer res en especial. L'havia criat molt consentida. I anava passant els temps i quan es va fer fadrina era una xica templada i bonica i anava tots els dies a la font a pouar aigua. I va passar un dia que passava per allí a cavall un cavaller de Banyeres, el cavaller de Montalt, un dels cavallers més disputats per les joves de la contornada perquè era guapo com ella soles, era el Brad Pitt de Banyeres. I aleshores Marieta, que estava pouant aigua en la font, el va mirar i va fer «Ah, que guapo!» I el cavaller de Montalt, Albert, que va veure a Marieta, va dir «Ah, que bonica!» Aleshores, algo va passar entre ells. El cavaller de Montalt va baixar del seu cavall i Marieta li va dir «Vol aigua?» El cavaller de Montalt va veure, com no, oferint-la una xica tan bonica. I aleshores, cada un se'n va tornar a sa casa. Mira, ell s'ha desmaiat i tot. Se'n va tornar a sa casa i eixa nit no van poder dormir, ni un a Biar ni l'altre al seu senyoriu de Banyeres. Per què? Perquè els havia tocat. Qui els havia tocat? Oh, la fletxa de Cupido. S'havien enamorat profundament. Al dia següent, el cavaller de Montalt no s'ho va pensar gens ni miqueta. Va tornar a Biar. I així, dia sí, dia també, es trobaven en la font. Finalment, la gent del poble va anar a dir-li a Casilda «Casilda, escolta, que la teua neta festeja, que no t'has enterat?» I Casilda va dir «Qui, jo? No m'ha enterat, com és això?» Quan va arribar Marieta a casa li va dir «Què m'han dit què? Què m'han dit què? Que estàs festejant en un xic templà de Banyeres i a mi no m'havies dit res, jo que sóc la teua jaia?» Va dir «Ai, iaia, perdona'm, és veritat, és que ja fa temps que el veig, però és que no puc passar sense veure'l, perquè jo me l'estime tant que el que més vull jo en la meva vida és estar amb ell». I aleshores Casilda li va dir «Però és que no sabem quines són les seues intencions. Anem a fer una cosa. Hauràs d'estar una setmana sense anar a pouar aigua en la font. I si ell ve a buscar-te, serà que el vol de veritat». Aleshores, Marieta va estar una setmana sense anar a pouar aigua a la font. I el cavaller de Montalt baixava tots els dies i la buscava pel poble i no la trobava. Baixava tots els dies i no la trobava, fins que al final va preguntar a la gent «Per favor, digueu-me, on puc trobar a Marieta, que jo la vull per a mi». Li van dir on vivia i el cavaller de Montalt, sense pensar-se-ho dues vegades, se'n va anar a casa de Casilda a demanar-li la mà de la seva neta. Però, caram, és que, com ja vos he dit, això va passar fa molt de temps. I en aquella època hi havia uns costums ben estranyes. Bueno, ben estranyes no. Resulta que les xiques, les nòvies, tenien que fer-li al nuvi, tenien que cosir, teixir i brodar-li la camisa de la boda i també tenien que fer en boixets i en unes randes precioses un mantel per al dia de les noces. Això era precís perquè era l'única manera que tenien els nuvis de saber que les seues futures esposes estaven preparades per a ser les seues dones, coses d'aquell entonces. Aleshores van anar a parlar en Casilda i li van dir «Jo m'estime molt a la seva filla i a la seva neta i vull casar-me amb ella, però com ja sap, jo necessite que em faça la camisa per a casar-me i el mantel per al dia de les noces». Casilda es va posar blanca com la paret perquè no li havia ensenyat res de tot això a la seva neta. Com anava a ensenyar-li això a la seva neta? A cosir, a brodar, a teixir, a filar. Això no podia fer-ho perquè si li estropeçarien les seues mans tan boniquetes.
Casilda va dir, clar que sí, perquè quin disgust més gran, tant d'amor que hi havia entre ells, que no es pogueren casar per una tonteria aixina. Aleshores, el cavaller de Montal li va deixar a Cite estes dos madeixes de lli i ja sap que 2 dies abans de la boda vindré ací a per la meua camisa i eixe mantel preciós que sé que Marieta traurà de les seues mans. Quan el cavaller de Montal se'n va anar, Casilda li va contar el cas a Marieta. Ai, senyor, quin drama! Quin drama! Marieta diu, però aleshores ja no em podré casar perquè jo no sé cosir, no sé filar, no sé brodar, jo no sé fer res. Però és que jo no sé fer res, què fem? Diu, encarreguem una veïna. Van pensar, a una veïna, calla. Tu saps com són les veïnes d'ací? A la que menys el dones comptes anirien a allargar-lo tot, al cavaller de Montal, i olvida tu de l'Albert, que seria per a un altre. Ai, senyor, què farem? Aleshores li va dir Casilda a Marieta, deixa'm que pense jo una miqueta, ja que t'he ficat en aquest entrebanc. I Casilda resulta que tenia molta, però que molta devoció a les animetes del purgatori. Sabeu que avui és el dia de Tots Sants, veritat? Aleshores, Casilda es va encomanar en la seva habitació a un quadre molt gran que tenia de les animetes del purgatori que estaven totes allí cremant-se, i les posava una espelmeta i es diu, ai, animetes santes, no sabeu en quin embolic m'he ficat, que la meua neta no es podrà casar si no li fa la camisa i el mantel per a les noces de l'Albert de Montal. Què serà de nosaltres, senyor, la meua pobra neta? De sobte va bufar un vent tramuntanal de por. Les portes van fer toc. Casilda es va quedar blanca de l'esglai que li va entrar i va dir, ai senyor, mare de Déu, així que passa. I de sobte una veu que pareixia que eixia del quadre li va dir, no patisques, Casilda, deixa ahir les 2 madeixes de lli i el dia convingut tindràs ahir el que demanes, però no has de dir-li res a ningú. De sobte atravolta l'aire, les portes, toc, i una calma total i absoluta. Casilda, com era molt creient, es va encomanar a les ànimes del purgatori i va confiar que allò que li havien promès es fera realitat. I així van anar passant els dies, fins que van arribar just els 2 dies abans del casori. I allí que es va presentar el cavaller de Montalt. Què penseu? Que s'havia solventat la cosa? O que no? Ah, miracle! Perquè quan es va alçar aquell matí Casilda, misteriosament davant de la taula on tenia el quadre de les animetes, va veure allí una camisa preciosa, tota brodada, i un mantel amb unes randes fetes amb boixets, que allò donava gust de veure. Aleshores, el cavaller de Montal va arribar allí, Casilda li va donar els presents i van quedar per a fer la boda 2 dies després, que es va celebrar enviar a lo gran, perquè era costum d'aleshores que el convit de noces es fera a casa de la núvia. Marieta estava més bonica i el cavaller de Montal, no vos vull dir res, havien vingut una 12ena de convidats de cada un. Ah, però se m'ha oblidat dir-vos una cosa. Superimportant. Però mira, no vos la dic, no passa res, perquè quan estaven ja tots sentats a taula, més contents que unes Pasques, vinga a menjar dolços i pastissos celebrant aquell feliç matrimoni, van sonar 3 tocs a la porta. I de sobte van entrar 3 velletes, quina pitjor que l'altra. Una era tan geperuda, que el nas li tocava a terra.
Una altra tenia els ulls rojos i enfonats. I la tercera tenia un braç molt llarg, i l'altre molt curtet. Van entrar les tres velles que anaven en un mocador negre. No, este no és negre, però no passa res, espera. Ui, quin enredo. Van entrar les tres velles allí, al casori. Clar, la família de la nòvia pensava que eren família del nòvio i els de la família del nòvio pensaven que eren de la família de la nòvia. Era un sistema que n'hi havia que avui també es gasta per colar-se en les bodes. Com n'hi ha tanta gent, doncs ningú s'ho planteja. Diu, vostè que és de la nòvia? Diu, no, del nòvio. Molt de gust. Aleshores estaven ja tots allí sentats i després de la boda això que la gent comença a comentar i viva los novios, visca els novis, visca este matrimoni feliç. I ja quan ja estaven tots contentets es posen a xerrar i Albert no li llevava l'ull a una de les velletes, ella que estava tota geperuda, que el nas li tocava en terra. I li dia, senyora, perdone, però és que tinc curiositat. Què li ha passat a vostè per ser tan geperuda? Diu, ai, fill meu, això és que jo, de ben joveneta, em van posar a teixir, i de tant teixir i de tanta faena, de filar i de teixir i de tot, ha acabat aixina, mira, tot aixina en corbaeta, però no penses que jo era aixina, no. Jo antes era una xica ben garrida, Aleshores Albert es va girar i li va dir a la seva estimada Marieta, ni te socorrisca filar ni teixir en la vida, ni te socorrisca, no vull veure't filar ni teixir. Aleshores, Casilda li va preguntar a l'altra que tenia els ulls aixina rojos i afonats i va dir, ai, i a vostè com és que té els ulls aixina tan estropejats? I aquella aixina que quasi no veia, ai filla, mira, jo tenia uns ulls, jo veia una distància, jo veia tot molt bé, però de tant brodar al final i de tant forçar la vista, mira, doncs se m'ha quedat la vista aixina molt castigar, ara ja no veig tres dalt d'un burro, però jo tenia uns ullots, ai, quins ullots tenia jo en la meva joventut. Albert, en sentir això, li va dir a la seva Marieta, ni te socorrisca brodar, no vull veure't una agulla en la mà en tota la teua vida. I Marieta, sí, clar, carinyo. I en això Marieta li va preguntar a la tercera vella, aquella que sabeu que tenia el braç tan llarg i l'altre tan curtet, i va dir, i vostè, senyora, per què s'ha quedat així tan deformat, en aquest braç tan llarg i l'altre tan curtet? Ai, filla meua, això és de l'ús, saps, de filar. No veus que en la roda de filar, tota la vida filant, me s'ha quedat este braç més llarg que l'altre. Mira, tota la vida ahí filant i al final, mira, pues me s'ha quedat així. Què hem de fer? Cada un té el que té, però jo era una xica molt templada. Albert, en sentir això, li va dir a Marieta, ni fil, ni agulla, ni ús, res de res, ja saps el que tens que fer. Per a ser feliços jo t'estimaré sempre, no necessite ni que em cusgues camises ni que em facis més mantels. Amb això que m'has portat el dia de la boda ja tinc prou. I així va ser, així va passar i així vos ho he contat, perquè Marieta i Albert van ser molt feliços. Ella mai tindre que va haver de demostrar ni que sabia cosir, ni que sabia brodar, ni que sabia filar, perquè això realment per estimar-se no feia falta. Casilda se'n va anar ben contenta a casa i va continuar posant tots els dies de Tots Sants una espelmeta per a les animetes del purgatori que la van traure d'aquell entrebanc tan compromès. I esta és la història de les animetes, que espero que vos hagi agradat, però encara vos en puc contar una altra. Voleu que vos en conti una altra?